Aquestes celebracions de l'11 de setembre rememoren la derrota catalana. Al TV3 Lleida. Aquestes celebracions de l'11 de setembre rememoren la derrota catalana davant les tropes de Felip V, però a Montgat han volgut capgirar la situació i ahir van celebrar una victòria que hi va haver 9 anys abans davant del rei Borbó. Ho van fer recreant el desembarcament a la platja de la població dels soldats comandats pel general Moragues. Embarcacions lleugeres i caiacs van desembarcar ahir a la nit a la costa de Montgat. Al mateix temps, un centenar de voluntaris arribaven des de la platja a la població. D'aquesta manera, volien representar els fets del 22 d'agost del 1705, quan les tropes lleials a l'arxiduc Carles d'Àustria, comandades pel general Moragues, van desembarcar en aquest lloc per atacar Barcelona i fer fugir Felip V cap a França. Una victòria davant del rei Borbó 9 anys abans del 1714. Pescador, per què parles del que no saps? Fa ja 5 anys que Felip V és un rei usurpador, que t'empatolles. Hem pogut lligar diversos aspectes i diverses coses, amb una capacitat jo crec que de convocar gent jove, públic jove, aprofitant el concert, gent gran, a l'acte de l'11 de setembre, que es celebra cada any al nostre poble, i està tot molt integrat, molt divertit, molt familiar, i jo com a actor amateur m'he passat sensacional. La dramatització dels fets va acabar amb una ofrena floral per part de les entitats del poble i el cant dels segadors entonat pels assistents.